Corria l'any 1979. Fa 1979, 80, 81, 80... Ah, ho fica així, fa 38 anys. En aquesta mateixa plaça ens vam reunir per primera vegada. Tocàvem amb la punta dels dits... Tocàvem amb la punta dels dits la democràcia. I unes joves mestres, acabades de llicenciar, volien fer realitat un somni. Un somni nascut en unes bullicioses aules de l'Escola de Magisteri i nodrit pels moviments de renovació pedagògica d'arreu del país. El somni de canviar l'escola per canviar el món, pam a pam i colze a colze. A l'horitzó, una fita a la qual hem intentat acostar-nos cada dia una mica més. L'anhel de donar a tots els infants un temps i un espai per descobrir-se i descobrir el món que els envolta. Amb els 5 sentits, com a mínim, sense presses i a la seva manera. En aquesta primera reunió hi havia els mestres que fundarien el trenet i les primeres famílies que hi pujarien. I per descomptat, en aquesta reunió hi havia Anna. Han passat molts anys, com ha dit Paco, 38 anys per ser exactes, i al trenet heu pujat un fum de famílies, a les quals, tant de goig, ens fa veure-vos així avui, compartint amb nosaltres aquesta trobada tan especial. Anna, avui t'acomiadem. Abracem el teu llegat, com ho hem fet cada dia, aprenent de tu i deixant-nos inspirar per la teua creativitat. I és que en nosaltres, en el trenet, es quedarà per sempre l'estela del teu pou inesgotable d'idees. Les històries dels elefants, Guli-Guli i Ritatari, les mil hores jugant amb desembossadors, molls o floricols, els núvols on guardem les llàgrimes després de plorar, les teues preguntes tan desconcertants. Això que era i no era, i ara és i no està. És o no és? A veure. Això era i no era una cosa que no estava. És o no és? I això va ser la pregunta que vaig llançar un dia que se me va ocorrir la inspiració esta tan espontània que sí que ells nos transmeten, i un xique va dir, Ferran, precisament, que no sé si està per així, Ferran va dir, no era perquè no estava. Filosofia pura que els governants... Anna, no venies. Filosofia pura que els governants d'avui dia ens l'han llevat de l'educació i que els pares la tingueu que reivindicar. I també a les teues classes de respirar, els pes del bruixot, el fum de colors, els teus ballarins... Perdona, els pes del bruixot que fa 2 o 3 cursos, al final, quan els pares que tenia d'aquella època, que no me'n recordo qui, Marina, Micaela i tots estos, estàvem ahí jo, el dia de fi de curs vaig dir, pues un pe del bruixot, perquè sí que se'n vagin en el sentit de lo que és el pe del bruixot. I què va passar? Que en aquest moment un xic va voler anar a pixar
i mentrestant el peu del bruixot ens va fer un incendi. I tots els pares de la classe de les gallines que s'estaven disfressats de gallina no podien eixir a ajudar-nos, vi que no ens feia cas. Bueno, allà va ser una tragèdia. No es va cremar ningú, afortunadament. Però l'altre dia un record molt bonic va ser que vaig veure a Xavi en una festa d'ací de Patrais i em va dir: Ana, ¿te acuerdas cuando se nos quemó la clase? També els teus ballarins, fes de cabeçadalls, però per damunt de tot, la teua estima i coneixement profund dels infants i la teua màgia única per treure el millor de cadascun d'ells. Anna, són tantes les emocions i experiències compartides en aquest trenet que avui, a l'estació del record, som molts els que hem volgut reunir-nos així per a donar-te les gràcies. A tu, Anna, ànima del trenet, per tantíssims motius. Gràcies i fins sempre. Que parle. Mai m'han agradat les bandes, soc anti-banda, solen les de música, però la de la República sí. Ho sabíem. Una coseta. Ai, el meu fill que m'ha portat enganyada. Ai, perquè jo feia 3 setmanes que no havia vist el meu net i clar, m'havia fet una engallina prou forta i jo dic, vale, pues com el tinc que ser en el xiquet aniré. Si no, no. Però tot el que han dit les meves companyes, que moltes gràcies i està molt bé. Però he vist per ahir a companys meus de magisteri i realment me n'alegra molt perquè érem un grup molt lluitador i molt reivindicatiu. Aleshores, la primera reivindicació que vam fer en aquell temps va ser no fer exàmens, perquè els exàmens és que continuo pensant que no fan falta per a res. Ara que vaig a veure a l'Ones, que tampoc l'havia vist, vull dir en això que van lluitar molt, van fer la carrera de magisteri i moltíssimes més carreres. En aquella època feien moltes carreres que no eren d'estar en la facultat. Aleshores, moltes gràcies a tots ells i quan vam eixir d'allí van reivindicar l'etapa de 0 a 6 anys. L'etapa de 0 a 6 anys perquè pensaven que era fonamental per als xiquets. Jo tinc que agrair a Samuel a una educació que he tingut en uns pares un poc estrambàtics i originals. El pomer que teníem en el campet una volta a l'any feia caramels i així anàvem estimulant la imaginació i la creació. En la meva tasca educativa, tot el que han dit elles, jo estic d'acord del que han dit. Que menys, com per a no estar-ho. I una cosa que he tingut jo sempre clara al cap dels anys és fer una educació des de la vida més propera dels xiquets, aprofitant cada moment i cada cosa que de vegades passen desapercebudes. I els mestres ens dediquem ahir als llibres i tal, i hi ha coses de la vida diària que passen totalment desapercebudes. M'he trobat en l'ànima dels xiquets i he intentat, com el que diuen elles, de la cabeça d'alls, anar desfullant per a trobar el galló que és realment l'essència de la infància. I aleshores trobar-te com un xiquet ahir i ahir anar esclatant les emocions, la creativitat i ser una facilitadora. Mai m'he considerat una mestra. M'he considerat una facilitadora de moments per a que els xiquets crearen i ells mateixa parlaren i tal.
perquè una cosa que sí que me dono compte dia a dia és que els mestres tinguem el defecte d'explicar-ho tot massa i realment mos ho tenen que explicar els xiquets. Nosaltres no cal que expliquem tant, els xiquets que descobrisquen. Menos mal, la festa del